Doncs, bueno, primer, moltes gràcies per estar aquí i per compartir doncs, algunes reflexions sobre la planificació estratègica. Jo era profe de l'autònoma, era profe de l'autònoma amb temes d'història i molt vinculat al Renaixement italià. Vaig passar, diguem, la meva joventut doncs, entre aquí i Itàlia, sobretot a la Toscana, i estava molt entusiasmat amb allò. I la veritat és que hagués pogut passar la vida. I va haver una cosa que em va canviar. Em va canviar completament, em va fascinar. I vaig per una d'aquestes coses rares, més ganes d'explorar que res més. Vaig tenir l'oportunitat d'anar a San Diego, Califòrnia, amb una mena d'experiència sobre planificació estratègica de ciutats. I allò em va encantar. Em va encantar. Ostres, vaig saber que era una cosa molt interessant i això que disfrutava i tenia una vocació molt gran pel que feia, però em va encantar i em va encantar tant que vaig canviar de vida. Vaig canviar de vida, vaig a passar al món de la gestió. Vaig anar a la Politècnica, vaig estar molt temps de directiu allà, portant, diguem-ne, tot una colla de coses, entre elles la planificació estratègica. Vam fer el primer pla estratègic vinculat a un contracte programa, va ser amb la Generalitat, va ser molt divertit, perquè això em sembla que t'ho he explicat una vegada a l'Ali, va ser molt divertit perquè el contracte programa és, bueno, no? Hi ha aquest pla, però, escolta, nosaltres... No, acordem, si assumiu tota una sèrie de coses, us donem més recursos o en donem menys. No? Me'n recordo que la primera reunió, no cal dir amb qui, no cal dir, perquè és igual, la primera reunió anem allà i ens diuen, escolta, nosaltres ja m'ho havia preparat, portava tot això, m'havia preparat. I doncs el cantó del govern em van dir, ah, no, no, tu digue'ns què has de fer. Dic, home, no, no, que això no va així. Sou vosaltres que m'heu de dir què ets de fer. I llavors va ser molt interessant, va ser... Per tant, per mi la planificació estratègica va ser una cosa molt important. I me'n recordo que quan estàvem en el... Quan estàvem amb el... No sé si l'havies conegut tu, el Jaume Pagès, doncs quan estàvem de rector, jo estava en aquell moment al seu cap de gabinet i quan hi havia una cosa que no acabava de veure clara, em deia, Xavier, vés als Estats Units. I llavors, bueno, m'anava, no? I de fet, després, i gràcies a això, he tingut empresa a Chicago, he tingut empresa a Boston, i aquesta vegada em va dir, no, per aquest tema de la planificació estratègica, vull que vagis a Anglaterra i vés a mirar Oxford i vés a mirar Cambridge, que són les dues grans universitats europees. Tampoc era tan greu. I me'n vaig a Oxford. Ostres, primer que Oxford impressiona. No sé si hi heu estat mai. Oxford és una ciutat, diguem-ne, que respira universitat. I a la universitat no entens mai com un lloc tan meravellós es pot menjar tan malament. És una cosa extraordinària, és com la del Harry Potter, però en sèrio. I vaig anar allà i primer van presentar un vicerrector que portava la planificació estratègica i vaig quedar impressionat. Sabien on volien anar, tenien objectius clars, a nivell global, a nivell de cada una dels col·legs, de les facultats, etc. Jo vaig quedar impressionat. I a més, els animals aquells havien fet al costat, havien posat un pla de captació de fons, de fundraising, que en aquell moment, que això devia ser... Clar, jo soc gran, Això devia ser, diguem-ne, 95, una cosa així, que en aquells moments eren com 4.000 milions de lliures. O sigui, que jo pensava, hòstia, no sé, nosaltres devíem estar en pressupost molt baix. Bueno, per tant, jo vaig descobrir, no sé... Vaig tenir això que en diuen una epifania, doncs sí, vaig pensar, ostres, tu és això el que hem de fer, no? Però és que em quedava a Cambridge. Que tampoc està mal. I també es menja malament. I me'n vaig anar a Cambridge, no? I vaig dir, escolti, el pla estratègic, diu, és que no en tenim. Diu, no, nosaltres des del segle XVIII... intentem contractar els millors i ells ja saben el que han de fer. I els dos estaven a dalt,
Jo vaig pensar, nosaltres existíem al segle XVIII? No. Intentarem fer-ho altre. Però això m'ha anat com acompanyant, m'ha anat com d'alguna manera o altra. És tot un tema que m'ha anat perseguint. I llavors va arribar un dia que jo, bueno, jo vaig estar en el món de l'administració, vaig ser director general de Localret, quan vaig ser a la Politècnica, vaig ser director general de Localret, després vaig ser director general d'un parell d'empreses, i me'n recordo que, bueno, que era el dia que es va inaugurar l'administració oberta de Catalunya, que és el projecte que jo, d'alguna manera o altra, doncs, amb algú de la Generalitat portava, doncs vaig dir, escolta, ho deixo, i vull crear una empresa, que és l'empresa que encara tinc. I aleshores, bueno, vaig posar, diguem-ne, em vaig posar en el món de la planificació estratègica. I, bueno, i escolta, jo anava fent, saps? Vull dir, jo tenia clients, feia plans, inclús els cobrava. Vull dir que jo anava fent, però sí, tenia una sensació molt rara. Tenia una sensació molt rara. Tenia la sensació de que jo venia un iogurt que estava bé, que encara es podia menjar, però que ja allò que jo veia, saps allò que veus, la data de caducitat a prop? Clar, jo sempre he tingut clara una cosa a la vida, que has d'intentar no cobrar barat. Has d'intentar portar valor i fer-t'ho cobrar. Ja està, tampoc, diguem-ne, res de l'altre món. Però, i pensava, hosti, és que això, aquesta gent, tu els hi cobres uns diners i clar, i això d'aquí 4 dies no saps si valdrà o no valdrà. I, per tant, a partir d'aquí vaig entrar en aquest món. Jo vaig tenir la sort que durant l'època, diguem-ne, que estava a la Politècnica, vaig estar estudiant ESADE i em vaig formar més en aquest món. I després, bueno, a partir d'aquí vaig començar, diguem-ne, no? Sobretot doncs, anar a universitats dels Estats Units, sobretot a Berkeley, doncs, a compaginar aquest tema de l'estratègia amb la innovació, perquè em semblava que era com una solució. És un tema que m'ha acompanyat tota la vida. Tant que encara nosaltres fem molts plans estratègics. Normalment els fem, diguem-ne, per l'entorn privat, perquè la contractació pública és molt complicada. Però cada any en fem, diguem-ne, l'entorn públic, perquè és una cosa que ens agrada molt i tenim molta vocació. Però acabes pensant, bueno, això realment a aquesta gent els hi servirà o no? I aleshores, el gran tema és el següent. El gran tema és que jo crec que ens ve una mica de positivitzar, ens ve una època interessant amb tot això que ve de la intel·ligència artificial, que ens ve una cosa interessant, no? I és que quedarà molt clar que la nostra essència com a professionals és pensar, prendre decisions i assolir impacte. I dius, home, però pensar, sí, pensar. Pensar en una tecnologia super sofisticada i cara de cuidado, que és un paper en blanc, DIN A3, per pensar en gran, i un llapis. Bé, pensar. Perquè, clar, diguem-ne, ara hi ha moltes coses que les preguntaràs al ChatGPT, i t'ho diran. Ahir, jo no, però els del despatx, l'equip, van començar un projecte d'un pla estratègic a Pamplona. I quan vam fer la proposta amb aquest client, vam fer la proposta de sempre i li vam posar un annex. I és que vam preguntar al ChatGPT per fer un pla estratègic d'aquesta empresa. I li vam afegir en el client. Li vam dir, mira, això és gratis. Això és gratis. Si nosaltres hem de portar alguna cosa, hem de portar a partir d'aquí. Per tant,
ell té gratis una resposta enllaunada, que com sempre hi ha coses que no la toca, però hi ha coses que són interessants. I en comptes d'amagar-nos, jo crec que ho hem de fer. Hem de posar... Mira què et diuen aquí. Si en tens prou, no ens necessites. I a nosaltres també ens repta això, no? Aleshores, ens trobarem en un món en què les respostes són automàtiques. Explica'm plans, podràs dir, expliqui'm plans de ciutat que hagin fet això, o del meu departament que hagi fet no sé què. El primer repte per pensar és saber posar preguntes. Donar respostes més o menys ordenades o te les donaran automàticament o les dones quan acaba la universitat, això. Però aprendre a preguntar, aquesta és una feina de tota la vida. I darrere dels plans hi ha preguntes. Hi ha preguntes. Preguntes que t'has de fer tu i que has de tenir confiança per fer-les. Perquè l'altra cosa és que sembla que nosaltres com a professionals el que siguem, siguem una mena de col·leccionistes de tendències que fan altres. A veure, quina és la moda ara? No? De les tendències les fa gent, que moltes vegades són ben inspiradores, però les fa gent en un context, en un determinada entorn social, entorn econòmic, entorn jurídic. De vegades et van bé i de vegades no. O assumeixes com a pròpies paraules d'aquestes, això que els anglesos en diuen buzzwords, no? Paraules d'aquestes que es posen de moda, no? I que les repetim com si no hi hagués demà. Tot és buca. És volàtil, és incert, és complex, és ambigu. Doncs no. Doncs no. No. Clar que hi ha coses que no estan previstes, per això ho sigut sempre. Clar que no teníem previst l'Ucraïna, ni la desgràcia de Gaza, ni coses d'aquestes. Però és veritat que tot sigui bo que la majoria de vosaltres sabeu que més o menys què fareu aquest any. I podríem pensar que el món públic és més estable, que ho és. Però també els meus clients de les empreses. Eh? Home, no dic que no hi hagin canvis, eh? Que no... O que de vegades ens passi una vegada a la vida, no? Una pandèmia, coses d'aquestes. Eh? Però no, no hi ha res sèrio que es faci menys de 5 anys. Que per cert és més d'un mandat. Llavors, ho utilitzem d'una forma... Tot s'entén, eh? No vull... Utilitzem d'una forma més o menys una mica senzilla, barroera, de vegades, el benchmarking. El benchmarking ens ha fet molt mal. Per què? Perquè t'inspires en bones pràctiques i això està bé, home, està fantàstic. Està fantàstic. Inspirar-te en coses bones que han fet altres està fantàstic. Ara, això ho ha fet algú, eh? Això ho ha fet algú. Llavors, si tu aïlles qui ha fet les coses, és que no... És que no realment no t'inspira. Està clar que veure què han fet altres i pensar, però tu has de pensar. Jo tots aquests anys he tingut... Vaig tenir... Des del 2006 vaig tenir empresa a Chicago i després vaig tenir empresa a Boston. I sempre els negocis aquí els vaig fer a l'avió de tornada. Sempre pensant, aquí ho fan d'aquesta manera,
però ho farem diferent. Però allò t'inspira, oi tant que t'inspira. I fa un temps vaig tenir la sort, va ser una sort, de treballar molt amb un organisme que hi ha a Finlàndia, un organisme europeu dels boscos, European Forest Institute, i m'agradava molt, primer perquè la gent estava molt bé, i el projecte era molt maco, temes d'estratègia, precisament. Finlàndia és un país que m'encanta. Un país ple de boscos. Jo he estat molt vinculat per projectes de consultoria al món dels boscos, molt. És un país que m'encanta, ple de boscos. 180.000 llacs, que es diu ràpid, 180.000 llacs. Abans del canvi climàtic doncs, hi havia alguns llocs, neus, 7 mesos l'any. No? A l'estiu, quan marxava la neu, venien els mosquits. País fantàstic, gent amable, gent productiva, gent bastant seriosa. I es fa fosc a les 3 de la tarda i es suïciden més que els altres. Bueno, és un detall. Llavors, jo vaig quedar impressionat d'aquesta gent i dels projectes que vaig fer allà de bioeconomia. Vaig fer molts projectes de bioeconomia. I van contractar els del País Basc, diguem-ne, per fer els projectes de bioeconomia. I és molt inspirats en allò, perquè ells havien conegut el que havien fet en allà. Però els bascos no tenen res a veure. No tenen res a veure. Ells viuen entre el matriarcat i la societat gastronòmica. És una altra cosa. Una altra cosa. No tenen res a veure. Són gent, a mi em cauen fantàstics, i que són gent que hi treballo molt de gust. No tenen res a veure. Res. Res a veure. I aquí ve el tema clau que us vull parlar avui, que és el títol de la conferència. L'estratègia són les persones. Que nosaltres ens posem a fer plans i comencem. Primer, missió, propòsit. Ha quedat com de missa ara, això, eh? I, clar, en quant temps no parlàvem de propòsit. Ara representa que si tu no saps el propòsit no, i te'l dius 3 vegades, no pots sortir de casa. Però això està bé, això del propòsit, home, clar que està bé. Clar que està bé. Intentar per què fas les coses. Llavors, discutim molt sobre la missió. No, la coma no va aquí, aquest adverbi, aquest adjectiu. Quan treballava a la Politécnica vaig començar a fer coses de consultoria per a altres universitats, perquè a l'època aquella teníem molt de predicament. I anava a moltes, amb els equips rectorals, els feia unes sessions i no sé què, i anàvem amb el Paco Soler Parellada, que no sé si l'havies conegut, que és el Paco és un homenot, és una persona, diguem-ne, que imposa, és l'amo de les 7 portes, a part de catedràtic, un tio, un personatge extraordinari, no? I fèiem una maldat, que és que agafàvem i ens posàvem a treballar amb l'equip rectoral, moltes vegades revisant el pla estratègic, però a l'hora de posar-los la missió, els la canviaven pel d'una altra universitat. Si estàvem a Oviedo, els hi fotíem la missió de Santiago de Compostela. No s'entrava ningú. Bueno, sempre hi ha algun... A la vida sempre hi ha algun plusquamperfecte, però si no te'n trobaves un, no s'entrava ningú. I segur que havien passat tardes discutint, no, la missió no és això! Per què? El què és molt important, el com és molt important, una cosa que no diem mai, però que és molt important, que és el quan, però el fonamental és qui fa les coses. I això és el que trobo desesperant del món públic. Ho trobo desesperant. Nosaltres ens podem gastar 100 milions d'euros, què sé, amb una colla d'edificis, o amb un edifici. I llavors el director, sobretot, ha de tenir el nivell, no sé quin nivell, nivell tal, i ha de cobrar no sé què. Que ja ho entenc. Però, escolta, però si és igual, si no és pels diners, que potser n'hi ha un que no cobra tant, però és que és fonamental qui portarà allò. Qui portarà allò? Aleshores, nosaltres vivim en un món culturalment que està molt bé, perquè això va ser un avenç que abans no hi era.
en el que tenim tendència doncs, a planificar, a documentar-nos, etcètera, etcètera, cometem errors de bulto, per exemple, estem malalts d'indicadors. Fotem indicadors, diguem-ne, que no mirarà mai, però que hi ha gent que hi dedica la vida. Estem malalts d'indicadors. Llavors, fem coses que estan bé, però llavors resulta que qui les fa no és com relativa. I això no pot ser. O sigui, no sé exactament de quin any, diguem-ne, de quin any del segle XX, es va quedar encallat, diguem-ne, allò de la... A veure si m'ajudes, allò de la relació de... Exacte. No sé a quina dècada. Sé que això no és d'aquest món, no és d'eixe món. Sé que no és d'eixe món. Sé que no és d'eixe món. Però no perquè jo pensi, diguem-ne, que els funcionaris són tots uns buròcrates i se'ls ha de fotre al carrer. No penso res de tot això. Perquè els buròcrates més buròcrates me'ls trobo a les grans empreses, que són els meus clients. No. El que penso és que nosaltres vivim en un món en el que l'essència és la nostra flexibilitat, la nostra versatilitat i el concepte plaça en propietat. Penso que devia tenir sentit en un altre món, però que en aquest no. I no perquè pensi que no, si ningú farà fora ningú, si no va per aquí això. No, simplement la vida professional és una vida de consistència. Tu has d'intentar evolucionar amb aquells a qui vols servir de la forma, diguem-ne, que toca en cada moment. I a més els has d'intentar servir. El futur mitja passa per davant i això vol dir que has de saber què passa en moltes més passes per davant. I això requereix versatilitat, requereix treballar d'una altra manera. Requereix captar la gent d'una altra manera. Però és el que més m'interessa, diguem-ne, quan fitxo algú, és saber si d'aquí 10 anys, diguem-ne, haurà sigut capaç d'aprendre alguna cosa i d'adaptar-se. Ara s'estan jubilant no sé quants dels ajuntaments que van entrar als anys 80 i de la Generalitat dels primers, no? Pot ser que els fitxem igual. Perquè després els documents seran més o menys importants, estaran més o menys ben fets, però el que decidirà si allò es queda en una lleixa o té impacte són les persones. I és clar que necessitem aquests documents, i és clar que necessitem la planificació ben feta, és a dir, a pocs anys, però ben feta. Però si aïllem el factor persones, aïllem el factor determinant de la planificació, de l'estratègia. Ja està. Aleshores, nosaltres hem canviat molt la forma de fer-ho, perquè això passa exactament igual a les empreses. I el que abans era com una mena d'epígraf. Però això qui ho farà? Doncs el departament tal. Doncs ara hi treballem moltíssim. Hi treballem molt. I una línia fonamental és qui ho fa. I de vegades doncs, a les empreses hi ha coses que queden aturades un quant temps perquè no tenim qui ho fa. Qui ho fa amb garanties. Doncs aquest factor és un factor essencial. Si tu li afegeixes que tot això passa en un món de la intel·ligència artificial, encara més. Perquè és veritat que totes aquestes tecnologies canviaran coses. És veritat. És veritat que canviaran coses. Que la nostra feina d'alguna manera o altra canviarà. Ens substituiran del tot? No.
La intel·ligència artificial no és, no té moltes coses que fan bé quan són repetitives i quan són, quan a darrere hi ha moltes dades, quan allò. Ara ja ha sortit un llibre del Jordi Torres de la Politècnica, que us el recomano, que és un llibre fàcil d'explicar del que és la intel·ligència artificial per gent que no són tecnòlegs, Jo em vaig fer un per la Generalitat fa l'any 20, que també es deia això, l'impacte de la intel·ligència artificial. En aquell cas era per les empreses, però és igual, és molt aplicable al món de l'administració. I tot això tindrà impacte i, per tant, hauràs de pensar sobretot què penses que faran les màquines, què penses que faran les persones. L'estratègia la farem les persones. No la delegarem. Perquè darrere de l'estratègia hi ha preguntes. I tindrem com assistents a la nostra feina. Tindrem com assistents que utilitzarem i que ens ajudaran a fer la nostra feina d'una manera diferent. Tindrem més capacitat de predicció, més capacitat de prescripció, més capacitat de simulació. I ho farem utilitzant programes que no els hi donarem cap reverència perquè siguin programes d'intel·ligència artificial. Quan tu entres al cotxe per anar a un lloc i no saps ben bé on és, o si ho saps és igual, tu poses el Waze per saber, perquè no et saltis cap radar ni cap cosa d'aquestes, i perquè et digui a l'hora que arribaràs, que fa una predicció, i si hi ha un lío perquè et digui surt per aquí, estalvia-te. Doncs imagina que la teva feina tindràs, diguem-ne, com assistents que t'ajudaran a prendre decisions millor. I això ho anirem fent, i ho anirem fent. Bueno, igual que no et senyes tres vegades abans d'obrir el Waze, doncs no et senyaràs tres vegades abans d'obrir un programa d'intel·ligència artificial, la faràs servir amb naturalitat. Què requereix això? Tenir les dades bé. Tenim les dades bé? Uns llocs més, altres menys, però en general ens queda molt. Ens queda molt. En un lloc, diguem-ne, és J. Manuel Pérez, i en l'altre és Josep Manuel Pérez, i en l'altre és J. M. Pérez. No, fins que no ho tinguem una mica arreglat, si no la màquina pensa que són tres. Llavors, doncs, i tot això ho farem, i anirem trobant un punt de sentit comú. No hi haurà tant substitució d'intel·ligències com suma d'intel·ligències. Tu aniràs al metge i si, amb segons què, no, que tindrem, diguem-ne, com màquines molt entrenades, per exemple, màquines de computació visual que miraran la traumatologia, si t'has trencat un braç, perquè aquestes màquines estan entrenades perquè potser diem que han vist però no tenen ulls, només tenen sensors. A lo millor s'han entrenat amb un milió de radiografies, que tu no tindràs un metge que hagi vist un milió de radiografies. I aquestes màquines seran un 10, un 15% més fiables que les persones. Per què? Bueno, perquè les màquines aquestes funcionen, no treballen. Treballar només treballem les persones. I aquestes màquines no els hi arriba un WhatsApp i es distreuen, ho entens? Ni es cansen, ni han tingut un mal dia, ni han passat la nit sense dormir, ja està, no? Llavors, per tant, bueno, pot ser que t'acabin donant més fiabilitat amb segons què, amb trauma, per exemple, sí, amb segons quins càncers no, perquè tot el que no és molt matematitzable no ho faran bé. Però bueno, el normal és que vagis i que diguis, no, escolti, que m'ho miro una màquina i m'ho expliqui un metge. Has de ser molt raret perquè diguis, no, que m'ho miri un metge i m'ho expliqui una màquina. Tot i així es donaran casos, Però aplicarem les coses amb naturalitat i tindrem capacitats que no teníem. Per exemple, haurem de fer, jo què sé, un desenvolupament territorial en un lloc i podrem tenir això, amb això que es diu el digital twin, el bossa digital, ho podrem veure, això ho he vist. Ho he vist a l'MIT, ho he vist en llocs que ho veus i dius, veus, i poses l'impacte des de coses tan senzilles com canviar de direcció un carrer, què suposa amb dades en directe, si les tens. Si ara, amb la circulació que tinc, canvio la direcció del carrer Girona, què passa? I veus si hi ha més fluïdesa, o si tindré, per tant, i si faig 100 cases aquí, què passa? Amb aquest perfil de gent, etcètera, etcètera. Com afecta el transport públic, com afecta la necessitat de farmàcies, com afecta l'educació, com afecta... Llavors, tindrem altres capacitats, però pensarem i pensarem el futur nosaltres i pensarem en aquesta lògica d'estratègia. Cada cop intentem més que l'estratègia sigui això, aquest exercici de pensar, de concretar. Llavors aquí és l'element clau.
que quan tu fas un pla, normalment el que identifiques al pla és tota una sèrie d'inèrcies que no vols que canviïn, però aquestes quasi no les poses perquè ja són el dia a dia, i identifiques noves oportunitats. I aleshores tenim la tendència a pensar que si tu saps molt clar on t'ha de ser el futur, te n'aniràs cap al futur. Però no és exactament així. Perquè tu pots saber, perquè t'ho diu el metge, que t'has de primar. Però d'aquí que t'aprimis hi ha una altra cosa. Va? Saber on és el futur no necessàriament vol dir que anem cap al futur. Els de Kodak no hi van anar. Els de Kodak no és que es vagin trobar, diguem-ne, que va aparèixer la fotografia digital. És que ells van inventar la fotografia digital en els anys 70. Perquè eren els millors i tenien tot marcat. Però ells estaven molt còmodes, venint aquells... Vols que torni a començar? perquè no és fàcil canviar les nostres inèrcies. Eh? Nosaltres ja ho hem viscut, la nostra experiència a l'administració. Hem començat, diguem-ne, a digitalitzar i a fer processos de transformació digital, però el difícil no és introduir les màquines, el difícil és que canviem les persones. No? Per tant, quan feu planificació estratègica, penseu molt bé les preguntes i segur que ho fareu bé perquè coneixeu això, no us fieu molt de les tendències, penseu, no tingueu por a no pensar. No tingueu por a no pensar, perquè vas, tu, quan fas l'exercici de pensar pel teu compte, què pot passar? Bueno, doncs pot passar que descobreixis la plaça Urquinaona. Algú et dirà que està aquí al costat, no passa res. Però si no penses mai, no crees mai solucions genuïnes, realment adaptades al teu entorn. I aquest és l'element clau. Aquest és l'element clau. Aquesta, i això és el que ens fa créixer. I nosaltres venim d'un context en el que, per estar al dia, hem utilitzat molt els ecosistemes de formació. Aquesta és una bona escola, això ja ho saps. Hem utilitzat molt els ecosistemes de formació, que és d'alguna manera és anar a classe i sentir coses. Però no en tenim prou. No en tenim prou. No en tenim prou. En aquest nou context, la formació no en tenim prou. Necessitem realment que el paradigma no sigui la formació, sinó que el paradigma sigui l'aprenentatge. En castellà em surt millor, per a formar-se i que sentar-se, per aprendre i que levantar-se. Tu has de voler aprendre, perquè aprendre és la síntesi entre nous coneixements als que tens accés, noves competències, noves habilitats, amb el que tu has viscut, amb el que ja ha estat la teva trajectòria, amb els teus coneixements d'origen. I no n'hi ha prou amb que tot això creïs un nou estadi d'aprenentatge. L'important és que ho apliquis. Llavors, jo crec que tenim, diguem-ne, un moment... Nosaltres ara, quan us parlo, diguem-ne, dels plans, fem plans, doncs, bueno, doncs, pensem diguem-ne, la missió, la visió, tot això li donem una importància relativa, donem molta importància als reptes estratègics, a com els despleguem, amb quins objectius despleguem els reptes, etc. Qui fa les coses, sobretot, és l'element clau. I després, i això és el per entendre'ns, en anglès diríem l'estratègic planning. Però a sota hi posem un element que és clau, que és l'estratègic learning. O sigui, quin és l'aprenentatge estratègic que hem de fer perquè això sigui veritat? Què has d'aprendre perquè això sigui veritat? Què has de canviar? I tot això té molt a veure amb les formes com governem les nostres institucions. Té a veure, per tant, és clau, per tant, diguem-ne, que tu tinguis talent.
que tu tinguis talent. Què vol dir talent? Mira, la gent de talent, en general, dona resultats per sobre de la mitjana amb trajectòries. I la gent de no talent, en general, dona excuses per sobre de la mitjana. Llavors ara pensa, diguem-ne, en el teu entorn i fes i els classifiques. Tengui, tengui, falti, falti. I tu també ho penses, eh? Cadascú pensem de nosaltres mateixos, no? Eh? Ja està. Doncs, i tu necessites aquest perfil de gent, no? Que és capaç de donar resultats, que és capaç d'adaptar-se, que és capaç de treballar amb els altres. N'hi ha alguns que són, vaja, intel·lectualment molt sòlids, però són incapaços de treballar amb ningú i tampoc treuen les castanyes del foc. És això, és aquesta... Llavors, aquest és l'element clau. El tenir una comunitat de gent, amb un equip, amb una organització més gran, que sigui realment capaç de fer una cosa que no és tan fàcil, que és de preguntar-se per les tensions entre el present i el futur i ser capaç de moure l'agulla. Moure l'agulla en direcció cap on vols anar. Els canvis globals i totals i en 4 dies són cosa dels populistes. Les coses són més complexes. I per tant, tu necessites això, fer-te les preguntes, tenir aquesta capacitat, no?, de començar a plantejar noves oportunitats. Plantejar noves oportunitats no és res. No és res. No ens podem passar la vida en campionats del món de proves pilot que només serveixen per justificar els diners que tenen. Un desastre, això. No és res. Les oportunitats no s'han de crear, s'han de concretar. Has de tenir impacte. No en treu res de les proves pilot. Tot això ens hem passat molt. Hem convertit el que havia de ser un pas, diguem-ne, per arribar a una cosa d'impacte amb una finalitat en si mateix. En què l'únic important és que no t'hagis gastat un duro que no t'havies d'haver gastat. I per tant, en aquesta lògica hi ha un factor a part de les persones que és clau perquè les estratègies siguin veritat. I és que necessitem a les nostres organitzacions, necessitem lideratge. I per què necessitem lideratge? Perquè per les transformacions importants, amb manar no n'hi ha prou. Amb manar no n'hi ha prou. No vol dir que no s'hagi de manar, Vol dir que moltes coses amb manar no n'hi ha prou. Quan li demanes a algú que canviï, no... I per tant, nosaltres necessitem tenir gent que tingui aquesta capacitat d'influir. Tu lideres en el moment que el teu verb influir pesa més que el teu verb manar. Per això hi ha gent que no mana gaire, però té molta influència. Hi ha altres que haurien de tenir capacitat de lideratge que només tenen una targeta que té un càrrec. I per això, per aquestes coses, necessitem en el sector públic molt lideratge amb molta ambició. No hi ha cap dels grans problemes de la humanitat, dels pocs, de la llista dels pocs grans problemes de la humanitat. La humanitat té pocs grans problemes, però són molt grans, molt complexos. La demografia i les migracions, el canvi climàtic, la pobresa, l'impacte de la tecnologia, la geopolítica, poques coses més. I per això necessitem gent amb molta ambició, perquè cap dels grans problemes de la humanitat es resol al marge del sector públic. Necessitem gent amb molta ambició. I aquesta gent lideren bé el dia que ajunten... No parlo de política, parlo de professionals. També la política és el seu,
necessitem gent que combini molt bé l'ambició amb la humilitat. L'ambició per al projecte amb la humilitat personal. La humilitat personal no és altra cosa que, encara que portis molts anys, tenir capacitat d'escoltar. Precisament com que portes molts anys, tenir capacitat d'escoltar el que no et diuen, que és el més important de tot. I crear aquesta lògica, no, de que encara que portem molts anys som aspirants. I els aspirants ens mirem la muntanya des de baix. Podem haver caminat molt i haver vist molts paisatges i passat per passos difícils a la nostra vida professional, però encara no hem arribat. Perquè el dia que arribes, el dia que penses que tu saps tot, que no has de, ningú t'ha d'ensenyar res, aquell dia la vida només pot fer una cosa. Que és baixar. Per tant, no, necessitem com l'aigua, aquest tipus de lideratges a tot arreu. Els líders no estan només a dalt. A dalt n'hi hauria d'haver més i de bons. Gent amb capacitat de crear confiança perquè fer amb els nostres equips el que hem de fer, que és donar resultats i no excuses, encara que tinguis totes les possibilitats de buscar les millors excuses, ser capaç d'adaptar-te, de generar aquests processos d'adaptació en el que l'aprenentatge és fonamental. El dia que deixes d'aprendre, patam! Envelleixes de cop. Entres en el que el Drucker deia incompetència súbita. Ja està. No, necessites donar resultats, adaptar-te i fer que la gent que està al teu costat creixi. Ja està. Intentar ajudar a que tots traiem la millor versió de nosaltres mateixos. En una lògica que la lògica maca i la lògica estratègica de veritat és créixer fent créixer els altres. Fent créixer aquells a qui vols servir, els teus ciutadans, aquells que et toqui ajudar. El sector públic és un sector amb vocació de servei. Hi ha molta gent amb una gran vocació de servei. Alguns tenen vocació de servir-se, però la majoria tenen vocació de servei. Dos. Intentar fer créixer la gent del teu costat. Hi ha una lògica en el teu entorn, i això és molt estratègic. Una lògica del seu entorn en què la gent pugui créixer, tirar la gent amunt, recorda-te amb la gent que has treballat, amb aquells que has disfrutat, aquells que has respectat. Eren gent que t'inspirava, que et tirava amunt, que t'oferia oportunitats que no sabies si les podries fer o no i que han passat molts anys i encara recordes. És la nostra feina. Créixer fent créixer les pròpies institucions, que no ens va, no és un bon negoci la falta de respecte institucional. No és una gran idea d'agradar les nostres institucions. Es trenca l'equilibri. I créixer fent créixer la societat, que finalment és sí que és el propòsit que hi ha al darrere. I tot això fer-ho en un context amb una certa autenticitat. Les coses han de ser veritat, han de tendir a la veritat, no cal ser plusquamperfecte. Però entre el que dius i el que fas no hi pot haver un gap massa gran. L'autenticitat és l'única cosa que et rescata de la mediocritat. És l'única. I la mediocritat és el que et tira avall, el que el vulgaritza, el que t'acomoda a nivells que no són els nivells de servei que tu has de donar i en el que tu tampoc creixes. I pensar en una cosa que és la més estratègica de totes, que és quin llegat deixaran els departaments, els serveis, les institucions amb les que estem. El llegat és inversament proporcional al buit que es dona si aquell equip, aquella institució no existís. Si el buit és molt gran, és que el llegat és molt gran. Si no es notaria, és que el llegat és molt petit. Però després també fer una cosa que fem poc.
I és que pensem molt en termes dels plans estratègics per a les organitzacions que estem. I nosaltres? Quina és la nostra estratègia? Quan ens preguntem, no perquè siguem uns trepes, sinó perquè ens interessa créixer, ens interessa que les coses tinguin sentit. On ens imaginem que estarem d'aquí 4-5 anys? I què fem? Deixem que siguin els altres els que gestionin el nostre futur? Ser una mica emprenedor només és això, eh? No és muntar una empresa, també. És intentar pilotar tu amb el que puguis el teu futur. I encara més, preguntar-te què deixaràs amb vides professionals que han estat molt llargues a l'administració. Quan te'n vagis, què deixaràs? Quina és la teva aportació? De tants anys? Sabeu què? Quan un plega d'una organització, se'n va amb una altra, perquè es faran, i em diuen, al cap de poc temps els altres et recorden amb una frase. Si tenies molt talent, amb una frase i mitja. Però és molt important que les paraules, el verb, el to amb el que diuen aquesta frase pugui ser una bona síntesi del que ha estat la teva vida professional. Gràcies per haver-me convidat.